estudis inicialment no els vaig triar, sinó que va sorgir d'una sèrie de cerca d'altres carreres o possibilitats professionals i vaig veure que realment aquesta carrera m'oferia possibilitats àmplies de cara al futur. És a dir, em podria dedicar tant en un tema especialitzat com en un tema generalista i en qualsevol àmbit de la informació. I llavors vaig veure que realment m'interessava i durant la carrera vaig comprovar que realment era molt interessant aquesta carrera. La meva trajectòria professional va començar en el segon any de carrera, que vaig fer un projecte d'investigació per la UB i a partir d'aquí vaig descobrir un ventall de possibilitats professionals increïbles. No només beques, que vaig fer beques, també vaig fer convenis i per una altra banda també vaig fer un Erasmus a Grècia, on vaig estar en una biblioteca de literatura grega antiga, bastant complicat, però realment va estar una experiència també profitosa perquè aprens com funcionen no només les biblioteques d'aquí, els centres d'informació d'aquí, sinó com funcionen els centres de documentació arreu d'Europa. I finalment, ara estic a l'Institut de Microcirurgia Ocular i també ho vaig aconseguir a partir d'un conveni l'últim any de carrera i a partir d'aquí vaig acabar treballant aquí. Jo actualment treballo a l'Institut de Microcirurgia Ocular, que és un centre de medicina oftalmològica. Actualment és un dels centres pioners que hi ha tant a Espanya com a Europa. I jo actualment soc la responsable de la biblioteca del centre. Els usuaris que tenim són els metges i els màsters. I les meves tasques principals són, per una banda, la cerca d'informació, és a dir, tant articles, patents, tesis, cerques en àmbits de la medicina oftàlmica especialitzat. Per una altra banda, és el tractament del fons documental que tenim aquí, és a dir, els llibres, com els endrecem, com s'han d'endreçar perquè es trobin bé i com s'ha de catalogar per tal de manera que es pugui recuperar bé aquesta informació. I per últim, faig cursos d'informació especialitzada i drets d'autors perquè els usuaris puguin ser capaços també de cercar d'una manera eficient aquesta informació per ells mateixos. Jo aquesta carrera li recomanaria a persones amb un perfil curiós, ja que permet un ventall de possibilitats molt amplis en l'àmbit professional. Pots dedicar des de la restauració de la informació fins a la cerca d'informació especialitzada, passant també per la creació de pàgines web. És a dir, les possibilitats professionals que t'ofereix de cara a un futur són les que tu vulguis.